Parlem amb Miquel Puig, així a la 52a edició de la Fira del Llibre de València i presentem el llibre Llampuga, Llampetja. Llampega, sí. Llampega, perdó, m'he equivocat, però aquestes coses ja no sé si Llampega, Llampetja, però Llampuga, Llampega. Que ha sigut publicat per Andana Edicions. Tu vens, Miquel, benvingut així a la Fira del Llibre, benvingut així a... Moltes gràcies per convidar-me. Jardí de Vivers. Vens del món de les escoles, vens eres director de l'escola Les Comes, però de pronte te llances a fer un llibre com este Llampuga, Llampega. Correcte, sí, jo sóc mestre i els mestres, dins de la nostra vocació, sempre ens preocupa trobar formes d'intentar resoldre aquells problemes que vegem en els xiquets. I en l'escriptura, en la lectura que després fan els xiquets d'allò que podem escriure, també trobem una eina per poder arribar als infants en el moment escolar o més enllà del moment escolar. I això és el fet que provoca el que algú se posa a passar hores davant de l'ordinador, lucubrant o llegint per a tramar una història. No? Este és el punt de partida, però el lector que troba si dins en este Llampuga, Llampega? A Llampuga, Llampega troba el lector infant o el lector pare o mare una història basada en el trauma que li suposa a una xiqueta la separació dels seus pares. És una situació que la vegem avui en dia de forma quotidiana en els centres escolars. Calculem que un 35, un 40% dels xiquets que tenim en un centre educatiu poden passar en un moment de la seva etapa educativa per aquesta situació. I això em generava a mi el fet de tindre la necessitat de plasmar d'alguna manera en el paper una situació que plantejara de quina manera es pot superar una realitat que avui en dia viuen molts xiquets i xiquetes. Com va aparèixer el personatge? Imagina que de l'experiència personal allí en l'escola Les Comes. Efectivament, sí. El personatge s'inspira en moltes de les xiquetes que tenim en el col·le i que vegem com els afecta aquesta situació i també en altres situacions quotidianes de les que vivim i també en altres personatges dels que llegim, perquè al final conflueixen diferents factors per a teixir una història que juga entre la realitat i la fantasia per a que dins de la imaginació dels xiquets també es provoqui un encanteri, no? El fet de llegir el llibre. Compte perquè Llampuga, Llampega. Llampuga, Llampega, tira i erra és un averany que s'utilitzava abans en els jocs populars per a provocar que l'altre, el rival, l'oponent del joc, fallara, jugant a les baldufes, jugant a tirar ossets, a tirar pedres, com altres que hi ha, erra moixerra o julivert, mai no guanya, sempre perd, no? La personatge principal, Dolça, la protagonista, és una xiqueta que li agrada molt cantar, però també li agrada jugar a bàsquet. I quan comença a passar el trauma aquest que parlàvem de la separació, troba en la seva madrina, la seva padrina, una persona en la que pot confiar i que li va indicant com pot anar superant aquesta situació. I una de les coses que li ensenya és a descobrir una màgia que ella té a dins i que no coneixia. I Llampuga, Llampega és una de les fórmules que li ensenya per a que quan vaig a jugar al bàsquet li resulta més fàcil guanyar les partides, no? Això i altres coses. I les guanya. I les guanya, per suposat. El llibre està il·lustrat per Julia Vicente. Julia Vicente, molt bé, que és una il·lustradora galega, per això l'escriure el seu nom Julia. Com ha anat aquest treball, un univers tan concret com l'univers valencià? Efectivament. I un imaginari, i unes formes, i una iconografia com pugui ser la de la cultura galega. Doncs ha estat una simbiosi especial, perquè per una banda, en alguns aspectes s'ha hagut d'indicar efectivament què era allò que volíem transmetre, que partia de la nostra identitat o de la nostra realitat pròpia d'ací del País Valencià, no? Però en altres components sí que hi havia vincles d'unió i directament la comunicació resultava molt fluida. No? La tia al final resulta ser una fada i ja saps que en el món galec
Això, les moires estan allí presents i això en aquest sentit no va haver cap problema. Clar, quan anaves a la descripció, com veus en la portada, d'una casa antiga amb unes jàsseres, amb totes penjades d'herbes aromàtiques i demés, això resultava una mica més complex d'explicar, no? Hi havia que anar a buscar la fotografia o la imatge de cases antigues del poble que encara tenen la pallissa amb canyís perquè resultarà més factible plasmar després la il·lustració. Aquesta relació sí, sí. I aquests projectes que són multiculturals, doncs al final... Efectivament, molt interessant. I ha guanyat el Llampuga i en Pega. A quina edat va adreçat el llibre? En principi, el llibre està pensat per a xiquets, xiquetes entre 9 i 12 anys, però ja saps que el de la lectura és una cosa molt variable, té moltes lectures. La sorpresa, igual que en el primer llibre, està vinguent de la mà de que les mares i els pares que estan llegint-lo també els agrada molt, es troben molt identificades, es llegeixen amb molta fluïdesa. Per tant, a mi m'agrada més pensar que és un llibre per a tots els públics. Pues, quedem en aquesta idea, un llibre per a tots els públics. Miquel Puig, Llampuga, Llampega, de Andana Edicions amb il·lustracions de Júlia Vicente. Ha estat un plaer parlar amb tu, molt d'èxit en el llibre i altres que vindran. Moltes gràcies, Manuel. Moltes gràcies, mossèn, a l'ordenador. Moltes gràcies. Un plaer ha sigut per a mi.